Més coses, la Fira d'Art Contemporani Arco comença aquesta setmana a Madrid, compleix 30 anys i estrena director Carlos Urroz. El país convidat enguany a Rússia i augmenta la presència mallorquina respecte de la passada edició. Les galeries Xavier Fiol, Mayor Pelaires i Orrac Mollà hi presentaren les seves propostes. 197 galeries de 26 països, més de 2.000 artistes i 5 dies en què les darreres tendències artístiques conviuen en més de 38.000 metres quadrats. 4 galeries mallorquines ho tenen tot a punt per assistir a una de les grans fites internacionals de l'art contemporani. Arco també és una fira documental on se poden veure les accions, les obres d'art dels artistes més vanguardistes de cada moment. És una fira de les importants que hi ha al món, jo diria, i allà el públic, a més de comprar obres d'art, també va prenent un poc els pols a l'art contemporani actual. Xavier Fiol ha assistit a la fira durant 17 edicions, Orrac Mollà 7 vegades. La Galeria Mayor hi és present des de 1994 i Pelaires és una de les poques sales que hi ha participat els 30 anys. Una fira que dura 30 anys, algo té perquè duri 30 anys, no? A pesar dels canvis de direcció que hi ha hagut, jo crec que Arco és fer unes missions de futur i sobretot de poder, com he dit abans, exportar, entre comillat, els artistes mallorquins o els artistes internacionals, si nosaltres fem feina, a la capital d'Espanya. No? Arco és un espai d'intercanvi. Galeristes i artistes s'obren al públic i als amants de l'art. Presenten les seves propostes i en coneixen de noves. A partir de dimecres, la Vanguarda Artística estarà en ebullició.